Els Mossos han detingut quatre membres d'un grup criminal com a presumptes autors de set robatoris en menys de tres dies en domicilis del Catllà. Els fets van ocórrer a finals d'any en cinc cases. Els lladres entraven als domicilis forçant portes i finestres per endur-se tot el que podien. En un dels casos van amenaçar les víctimes amb un ganivet. Per les detencions, els Mossos van efectuar dues entrades a domicilis de Cubelles i Cunit, on van trobar eines utilitzades en aquesta mena de robatoris i prop d'una quinzena de rellotges d'alta gamma. Se sospita que la mateixa banda hauria perpetrat 12 robatoris similars a Astúries. Els quatre detinguts van passar a disposició judicial i han ingressat a presó.